Molt bon dia a tothom, benvinguts a la Cambra de Comerç de Reus, avui amb motiu de la presentació de l'estudi d'impacte econòmic de l'ascens a segona divisió A del Club de Futbol Reus Deportiu. M'acompanya a la taula el senyor Joan Oliver, màxim accionista del Reus Deportiu, el senyor Jordi Cervera, regidor d'Esports i alcalde accidental, el senyor Xavier Llastarri, el president del Reus Deportiu, el secretari de la corporació, i bé, donar la benvinguda a tots, membres del comitè executiu, del plenari de la cambra, representants dels mitjans de comunicació. Bé, sobretot gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació d'aquest estudi d'impacte econòmic que ha preparat el Gabinet d'Estudis de la nostra corporació. Abans d'entrar en l'anàlisi de les conclusions de l'estudi, em permetran unes consideracions prèvies del perquè d'aquest treball. Des de la cambra sempre hem manifestat el nostre suport inequívoc al Reus Deportiu i als seus accionistes, una iniciativa empresarial privada que reverteix sobre la nostra ciutat i la seva àrea d'influència atenent la seva innegable vocació social. Entenem que és una iniciativa d'èxit a nivell esportiu que tindrà efectes molt beneficiosos per la marca de ciutat. És una evidència que el futbol pot agradar més o menys, això és absolutament respectable, però el que no podem ignorar ni menystenir és la força mediàtica que aquest esport té actualment. I l'oportunitat que se'ns presenta als del Reus amb un equip plenament integrat a la Lliga de Futbol Professional és excepcional. I per cert, podria aprofitar per felicitar aquest inici, aquesta arrencada de la Lliga, que amb 4 punts, amb 2 partits, jo crec que és un bon símptoma del que pot ser i estem segurs que serà aquesta temporada. Considerem indispensable acompanyar i ajudar en tot el que sigui possible per aconseguir que aquesta bonica història que està protagonitzant el Reus sigui una història d'èxit amb tot el que això implica. Entre d'altres coses perquè en la mesura que l'equip es mantingui en la nova categoria, l'impacte econòmic també es veurà incrementat cada temporada atenent l'efecte de consolidació que tindrà la marca del club i de la ciutat. En aquesta línia s'explica el perquè d'aquest estudi. Una de les línies estratègiques de la cambra és la promoció de qualsevol àmbit propi, ja sigui cultural, turístic o esportiu, com el que ens ocupa, que pot actuar en benefici del territori. I així ho han entès altres cambres com la d'Alacant, la d'Alcoi, Elx, Almeria, Logroño, Múrcia, Saragossa o Tarragona, entre d'altres, que en el seu moment també van realitzar estudis de similars característiques. Aquests exemples són els que ens han servit per poder elaborar aquest estudi d'impacte que tot seguint passem a descobrir. I d'entrada voldríem apuntar unes dades que poden ajudar a entendre i contextualitzar el que genera el futbol professional i que tot seguit veurem en el quadre adjunt. Són dades de l'any 2013 extretes de l'estudi de la consultora KPMG i diu que el futbol professional va generar més de 7.600 milions d'euros, el que representa un 0,75% del PIB espanyol. L'impacte directe va superar els 3.600 milions. Els aficionats van generar una despesa propera als 2.802 milions d'euros. En dades del 2013 comprovem que el futbol professional va generar 140.000 llocs de treball a jornada completa i dels quals 66.000 eren directes, 60.000 indirectes i 17.000 induïts. Les arques públiques van augmentar els seus ingressos per sobre els 2.896 milions d'euros. Però més enllà de les xifres i de les dades objectives, l'estudi de KPMG revela la transcendència del futbol en múltiples aspectes que són la funció cultural, educació, salut pública i funció social, que reverteix en tots els àmbits de la societat. Si ara ja entrem en el que seria la presentació de l'estudi, veiem que la metodologia que hem emprat per elaborar l'estudi ens ha servit de matriu el que han utilitzat el Consell de Cambres Espanyoles a l'hora de realitzar estudis de similars característiques. Aquestes sustenten el càlcul de 4 factors determinants. En primer lloc, l'efecte directe. L'efecte directe és el que calcula la despesa generada a la ciutat per aficionats i professionals, ja siguin locals o visitants.
El segon punt seria l'efecte indirecte, que és l'impacte cap a les diverses branques de l'activitat econòmica de la localitat o territori d'influència, mitjançant la taula marc input-output. El tercer punt és l'efecte de transferència del pressupost, calculant la repercussió en l'economia local de l'increment dels pressupostos experimentat per l'entitat esportiva davant del nou escenari. I per últim, o quart punt, l'efecte mediàtic, que és l'increment de la repercussió a la localitat i territori d'influència on es troba el club com a conseqüència de l'ascens de categoria. Si passem a analitzar l'efecte directe de l'ascens a segona divisió, i prèviament és necessari prendre una sèrie de dades respecte a l'assistència d'espectadors als partits de segona divisió A durant l'última temporada, que poden veure en el següent quadre. La suma d'espectadors, comptant socis, entrades, invitacions i passis de tota la segona divisió A, puja un total de 3.793.190. Extrapolant aquestes dades al cas concret del Club de Futbol Res Deportiu, si el número d'abonats la temporada 2015-2016 va ser de 1.350, l'ascens pot representar un total d'abonats al club proper als 2.500 persones. En aquest mateix quadre podem veure les dades de l'anterior temporada i l'actual. Tenint en compte l'última memòria de la Lliga de Futbol Professional i aplicant proporcionalment idèntics criteris, l'assistència mitjana d'aficionats locals i forans al camp municipal seria de 3.500 espectadors. D'aquests, i adaptant les estadístiques de la Lliga de Futbol Professional, un 74% correspondrien a socis i abonats del club i un 10% a invitacions i passis de cortesia i un 16% a càrrec directe d'espectadors que no són socis o abonats del club. D'aquests últims, i continuant extrapolant les dades de la Lliga de Futbol Professional aplicades al club roginegre, es considera que el 40% procedeixen de poblacions que no són de Reus ni de la seva àrea de proximitat. A aquesta xifra hi afegirem també una proporció d'un 2% dels espectadors que entren en invitacions. Això suposaria una mitjana d'uns 230 espectadors de fora de la ciutat que assistiran a cada partit jugat al camp municipal, és a dir, un total de 4.830 espectadors durant tota la temporada. De la mateixa manera, en cada partit disputat pel Reus Deportiu, com a local, la ciutat haurà d'absorbir la visita d'un número fix de professionals, repartits entre el cos tècnic, jugadors, directives, àrbitres i periodistes. És la següent taula, es detalla aquesta estimació. Per aquest concepte, el total de professionals forans que assistiran a Reus després de les 21 jornades de Lliga serà de 924 persones. Com és lògic, aquestes persones generaran un increment a la demanda de béns i serveis de determinats sectors. Aquest estudi pretén quantificar aquest impacte, considerant una sèrie de sectors directament relacionats amb el desenvolupament de l'esdeveniment esportiu, com són l'allotjament, la restauració, el transport urbà i el comerç. Del nombre d'assistents forans, no menys del 15% pernocta una nit en alguns dels allotjaments de la ciutat amfitriona de l'esdeveniment esportiu. Per la base del càlcul, inclourem les xifres incloses en l'apartat anterior, relatives a aficionats, professionals, jugadors, tècnics i directiva, àrbitres i el 50% dels professionals dels mitjans de comunicació. S'estima que el 50% dels periodistes se desplacen el dia anterior al partit i l'altre 50% durant la mateixa data del partit. L'expedició del club necessitarà una alimentació especial i un específic servei d'allotjament. S'estima una despesa per persona de 300 euros. Els periodistes i àrbitres es calcula que gastaran en allotjament i manutenció una mitjana de 150 euros per persona i els aficionats forans per allotjament únicament una despesa de diària de 100 euros per persona. Totalitzant les magnituds anteriors, nombre de persones i despeses per càpites, arribem a la xifra de 1.524 persones amb una despesa directa estimada que puja un total de 289.850 euros. Respecte a la restauració, que és un altre dels sectors beneficiats per l'afluència d'aficionats i professionals a la nostra ciutat, com a efecte de la presència del Reus Deportiu a la competició professional, per valorar el total de persones que es convertiran en clients dels establiments de restauració a les nostres contrades, hem realitzat el següent càlcul. Els aficionats forans desplaçats per presenciar el partit que van dinar a la ciutat, això suposarà 4.830 persones.
El 50% dels periodistes que es desplaçaran el mateix dia del partit serien 105. El preu mitjà de cada persona que dedica a restauració serà d'uns 22 euros per persona. Per tant, la despesa total ascendeix a 108.570 euros. Per al còmput de la despesa induïda en comerç, distingim els partits celebrats en dies laborables, que hi ha el comerç obert, dels disputats el diumenge, on tenim el comerç tancat. Durant la temporada 2014-2015, el percentatge mitjà dels partits disputats per cada un dels equips en data designada com a tancament comercial va ser el 37,63%. Extrapolant aquesta dada, obtenim que 13 partits es juguen en dissabte i 8 es juguen en diumenge. L'estimació de despesa mitjana per persona per al sector comercial, aplicant els mateixos criteris seguits en localitats equiparables a la nostra ciutat, seria de 21 euros. Els ingressos obtinguts per bars i cafeteries representarien 13 euros per persona, amb transports 3 euros i amb despeses diverses 11 euros. En els quadres podem veure el càlcul en funció del dia de la setmana que es disputa el partit. Quan no és diumenge, el total puja 143.520. Els partits que es disputen en diumenge, la xifra baixa sensiblement, perquè no contemplem despesa en el sector comercial. La xifra és llavors de 49.680 euros. Podeu veure que la suma dels 21 partits disputats al camp municipal que ofereix una xifra final en concepte de despesa de 193.200 euros. Repassem ara els ingressos per temporada per assistència forània en hotels, restaurants, comerç, cafeteria i bars, transports i altres, aplicant les despeses orientades en cada concepte. El total de totes aquestes despeses dels assistents foranis és de 621.776 euros. Fixem-nos també, tot seguit, en la despesa dels assistents locals, atenent que la major afluència d'aficionats del club local també tindrà la seva repercussió en l'impacte econòmic generat pels aficionats de la pròpia ciutat i de l'àrea d'influència. Mantenint la referència en estudis previs al present sobre idèntica matèria, podem calcular que el 5% dels aficionats locals adquireixen algun article esportiu el dia del partit amb una despesa mitjana de 11 euros. I també calculem la despesa en cafeteries, transports i d'altres. El total és de 589.785 euros. Així doncs, sumant la despesa generada pels aficionats locals i forans, es podrien generar per conceptes anteriorment assenyalats 1.211.561 euros. Aquesta xifra és l'efecte directe de l'impacte econòmic de l'ascens del Reus Deportiu. A continuació passarem a calcular l'efecte indirecte, que mesura l'increment generat per la major despesa directa calculat anteriorment sobre l'economia de la demarcació per l'ascens a la segona divisió A. Hem de tenir en compte que l'increment de despesa per part dels aficionats també té una repercussió en altres branques productives. Per al seu càlcul vam recórrer al model input-output macroeconòmic que estudia les relacions de dependència entre les diferents unitats de producció d'un territori determinat. Emprarem el model marc publicat per l'IDESCAT i en el nostre cas hem d'aplicar un multiplicador del 23,13%. El resultat obtingut aplicant aquest coeficient resultant de la taula input-output a l'import de l'efecte directe generat és de 280.234 euros. Si entrem ja en l'anàlisi a continuació de l'efecte de transferència del pressupost, veurem les següents dades. El Club de Futbol Reus Deportiu ha tingut durant la temporada 2015-2016 un pressupost de 2.600.000 euros per a la categoria de segona divisió B. L'ascens de categoria comporta, lògicament, un augment del pressupost. Considerant aquest nou escenari, el pressupost estimat per la temporada, que puja a 5.500.000 euros, representa un increment de 2,9 milions d'euros respecte a l'actual. Totes les partides d'ingressos, abonaments, taquilles, patrocinis, subvencions, marxandatge, etc., i de despeses, salaris dels jugadors i d'empleats, generació de més llocs de treball, desplaçaments, pagaments d'impostos, taxes, etc., es veurien substancialment incrementades. I aquest augment no queda circumscrit a l'activitat pròpia del club, sinó que suposa una immediata injecció de circulant i nova demanda dels béns i serveis en l'economia local i regional.
El càlcul d'aquest impacte se'l denomina efecte de transferència del pressupost i s'obté aplicant el 20%, que és la quantitat estimada majoritàriament per tots els treballs d'aquesta topologia. El resultat de la diferència entre el pressupost del club a segona divisió A i el pressupost del club a segona divisió B. Com que aquesta diferència és de 2.900.000, si apliquem aquest 20% d'increment, el resultat és de 580.000 euros. I finalment analitzem també l'efecte mediàtic, que és el que genera un major impacte en el global de l'estudi, atenent la potència del futbol en la premsa nacional i internacional. Hem trobat interessant fixar-nos en el cas de la Societat Esportiva Eibar, amb qui l'equip reusenc, en el seu últim vídeo promocional, sembla voler emmirallar-se, atenent que només en 2 temporades va passar de segona B a la divisió d'honor. Segons un estudi realitzat per Kantar Media, especialista en mesurament i valoració d'audiències, en el primer trimestre de l'any 2016, només en premsa escrita s'han recollit 2.279 notícies sobre l'equip basc, amb un impacte d'audiència de 976.886.000 lectures i una valoració econòmica teòrica de l'espai publicitari registrat amb 11.699.068 euros. Si extrapolem aquestes xifres a una temporada sencera, les dades són extraordinàries. 34 milions d'euros només en premsa escrita per un equip de la ciutat a menys habitants, 27.000 en la història moderna de la primera divisió. Amb tot això resulta realment complicat calcular l'efecte mediàtic atenent les nombroses variables que el condicionen. Per això hem fet servir els estudis que accepten de forma majoritària la fórmula per la qual s'aplica un determinat percentatge sobre el PIB de la demarcació que facilita l'Institut Nacional d'Estadística, sobre el que fa una ponderació tenint en compte el número d'habitants, del PIB, de la renta per càpita, etc. En el cas de Reus i la seva àrea d'influència, podem determinar que el percentatge a aplicar per un ascens a segona divisió A és del 0,015% sobre el PIB. Això ens dona que l'efecte mediàtic en el cas del Reus supera els 3 milions d'euros. Analitzats tots els camps, passem al resumen executiu, que ens dona que l'efecte de l'ascens a segona divisió A del Club de Futbol Reus Deportiu tindria un efecte sobre l'economia del territori de 5.172.937 euros, que és la suma dels següents conceptes. Efecte directe, 1.211.561, que és la suma de la despesa en hotel, restaurants, comerç, cafeteria i bars, transports i altres, i ens dona aquest resultat que l'efecte directe té sobre l'impacte total. El 2 seria l'efecte indirecte, 280.234, és el càlcul de l'efecte arrossegament que l'efecte directe tindrà sobre altres sectors, productors de béns i serveis. El tercer punt és la transferència del pressupost, 580.000 euros, és l'efecte de l'augment del pressupost a conseqüència de l'ascens de categoria i això representarà un major impacte econòmic a causa de l'augment de la inversió i consum de béns per part del club. I per últim, el quart punt, l'efecte mediàtic, 3.101.142 euros, que és la quantificació de la repercussió que es generarà en els diferents canals de comunicació. En l'últim quadre podreu veure el detall de totes aquestes partides que us hem anat presentant en el decurs d'aquesta presentació. Bé, arribat a aquest punt, crec que és important veure les conclusions, les conclusions d'aquest estudi que venen a reforçar el que comentàvem a l'inici d'aquesta presentació. I és que Reus té una oportunitat excepcional de consolidar un projecte esportiu que pot convertir-se en una opció de promoció de ciutat de primera magnitud. Aquesta xifra pot créixer de manera significativa si el Reus és capaç, i així ho creiem, de consolidar-se a la categoria durant les properes temporades amb tot el que això implica a l'hora de posicionar la marca de ciutat. És més, m'atreviria a dir que l'impacte pot ser més gran aquesta mateixa temporada si la trajectòria esportiva de l'equip la situa durant bona part de l'any a la primera part de la taula classificatòria. I això pot generar més entusiasme, més afluència
i per tant més consum en totes les partides detallades. I encara un altre element que l'estudi no analitza però que és un intangible importantíssim. Quan reforces la marca de ciutat a través del teu equip de futbol, la difusió mediàtica que se'n fa genera un efecte rècord que després es tradueix en un increment de l'afluència turística a curt, a mig i llarg termini. És aquest un supòsit que ara no estudiarem però que tenim que tindre en compte. Bé, i abans de donar la paraula tant al senyor Llastarri com també al senyor Joan Oliver, a mi m'agradaria també fer una última conclusió, no? I és que més enllà de la promoció de la ciutat, de que ja hem vist que hi és i que és prou important, a mi m'agradaria també destacar la gran oportunitat de que aquest ascens del Reus Deportiu a la segona divisió A pot representar per les empreses del territori. En aquest sentit, la setmana passada, tant la Cambra com el Reus Deportiu ja van iniciar una sèrie de contactes per començar a treballar conjuntament en aquest sentit. Amb el sentit que tenim, el Reus Deportiu té 21 equips que representen a 21 ciutats i per tant des de la Cambra i des del Reus Deportiu estem treballant per propiciar contactes amb entitats i empreses d'aquestes ciutats, per generar sinergies i per generar el que es denomina networking. Volem aprofitar aquest ascens, per tant aquest posicionament del Reus Deportiu, perquè sigui una plataforma o un trampolí, més ben dit, perquè les empreses del nostre territori puguin establir relacions amb empreses d'aquestes altres ciutats i per tant generar més riquesa en tots els sentits. Sapigueu que això la setmana passada anem començar a treballar i estem amb aquesta línia perquè creiem que pot ser també un factor molt important a la qual la Cambra de Comerç s'hi ha fixat un objectiu important, que és la de defensar les empreses del nostre territori. Molt bé, després de totes les intervencions podreu, si algú vol comentar o vol que se li detalli algun apartat de l'estudi, amb molt de gust ho faré. Jo ara el que faré és donar pas al president, al Xavier Llastarri, perquè també ens digui unes paraules. Bé, bon dia a tothom. Primer que tot, gràcies a la Cambra de Comerç de Reus i al seu president, senyor Isaac Sant Romà, tant per l'estudi fet com per deixar-nos explicar aquí al davant de tots els empresaris i persones que hi ha aquí presents. I com no, també gràcies a tots els assistents. Anem a veure, de l'impacte econòmic que significa per una ciutat que el seu primer equip de futbol hagi fet el salt, com hem fet nosaltres, fa un parell d'anys, mal comptats, que en aquesta mateixa casa ja vàrem fer una pinzellada, però la veritat és que no havíem profunditzat tant. I és que d'una manera o altra estem dient que mitjançant l'esport, i en aquest cas mitjançant el futbol, fer créixer i donar a conèixer tota una ciutat en tots els seus àmbits, bé siguin culturals, empresarials, comercials, hotelers, restauracions, etc., no només és l'impacte econòmic, que com heu vist i veureu després és bestial, sinó que hi ha un ventall de moltíssimes coses més, com apuntava ara el mateix president. Que el Club de Futbol Reus estigui a la segona divisió a la Lliga anomenada aquesta temporada 1-2-3, que tots els mitjans de comunicació, tant escrits com audiovisuals, facin diàriament i setmanalment difusió del club i de la ciutat, és una publicitat que els reusencs, que sempre hem dit que som molt més comercials que d'altres ciutats, crec que ens en tenim de beneficiar tots. Dit això, avui per avui, i no és un voler retreure res, no? Però avui per avui hi ha estaments, empresaris, polítics,
els mateixos ciutadans, que encara no som conscients d'aquest fet. I la veritat és que si avui ens sabem explicar i ens quedem amb les immenses possibilitats que ens pot donar que el Club de Futbol Reus vagi per gairebé totes les ciutats més importants del país, que, com deia també el president, també tenen càmeres de comerç, tenen empresaris inquiets, tenen empresaris amb ganes de fer coses, crec que després de tot això, de ben segur que tots plegats veurem un horitzó real, diferent i ple d'oportunitats. Ara doncs, sense extendre'm més, passo la paraula al senyor Joan Oliver, que és el conseller delegat del Club de Futbol Reus i el màxim accionista. Bon dia, gràcies a tots, no m'excediré, gràcies president Sant Romà. Només una cosa, això va començar fa 3 anys, de moment les coses hem tingut moments bons, moments dolents. En 3 anys s'ha fet una inversió del voltant dels 5 milions d'euros i de moment sembla que ens n'estem sortint. El futbol és un negoci molt estrambòtic, és un negoci, és una empresa, i jo crec que això, i més en un lloc com un Vacamp, és el primer que s'ha de dir. Però és un negoci que no només viu de recursos financers, sinó que viu de molts intangibles i necessita, per tant, tenir aquests intangibles i alhora genera molts intangibles. És a dir, vosaltres veieu que aquest estudi, per exemple, hi ha una part relativament molt ben estudiada i molt ben feta que diu, escolti, hi ha un efecte clar que són de més de 2 milions d'euros l'any, però després hi ha un efecte que aquest estudi i d'altres de semblants qualifiquen de mediàtic, on comencen a fer uns números i diuen, home, és que ens anirem a 30 milions d'euros i això fa por, per tant diem, posem-li 3 i tirem. Aquests intangibles són els que jo crec estem des de sempre històricament als Reus, però específicament en aquests darrers temps estem contribuint, estem aportant a Reus i la seva àrea d'influència. Un estudi com el que ha fet la cambra, aquí realment agraïm moltíssim que hagi tingut aquesta iniciativa, l'únic que fa és posar unes xifres a una realitat, que és que un club com el Reus, quan té èxit, genera un efecte atracció i arrossegament. Llavors, més enllà de les xifres, jo el que us voldria dir és que hem, entre tots, de saber aprofitar els efectes, aquests intangibles que genera la posició del Reus dins del futbol professional. Això vol dir, com deia Isaac Sant Romà, aprofitar per fer relacions amb d'altres mercats, aprofitem-ho, però això vol dir 1001 coses. Jo estava pensant, per exemple, l'any passat, i gràcies a una empresa de Reus, a Borges, que ens dona suport des de fa molt temps com a patrocinador, vam tenir un esdeveniment especial que va ser el partit de la Copa del Rei contra l'Atlètic de Madrid. D'acord? I arran d'allò, i per iniciativa conjunta de Borges i de nosaltres, es va produir un petit vídeo. No sé si us en recordeu, allò de la ballada mecànica que explicava qui era Reus, qui no sé què. Bé, aquell vídeo, que és deixeu-m'ho dir així, és una tonterieta, diríem una coseta, va tenir una repercussió immensa. Per tant, va tenir un efecte, diríem, de propaganda. Va ser passat per moltes teles, els diaris, a tot l'estat se'n va parlar, d'acord? Va tenir un efecte de la marca Reus, naturalment també de la marca Borges, cosa que és absolutament normal i legítima. Recordeu que era allò de l'avellana mecànica, tota la broma aquella que teníem una arma secreta, que eren les avellanes. Però va tenir un altre efecte, que és que una petitíssima empresa de producció audiovisual d'aquí,
gràcies a aquell vídeo, va fer un salt i es va convertir en una empresa molt més robusta del que havia estat. Per què? Bueno, doncs perquè va agafar notorietat, van fer naturalment, això no passa si no fas la feina ben feta, van fer la feina ben feta, va agradar la seva feina, va tenir repercussió a la seva feina i això els va ajudar a consolidar-se. Historietes com aquesta, si voleu petites, però històries com aquesta, gràcies al futbol, si som capaços de trobar totes les oportunitats i d'aprofitar-les, se'n poden produir 1000. I això pot ser bo per una empresa grossa que obté notorietat, per una micropime que de sobte pot consolidar-se en el mercat, per tothom, per tot l'aspecte empresarial. Per tant, primera cosa, a banda de l'estudi, aprofiteu tots aquests intangibles que genera el Reus i el fet d'estar jugant al futbol professional. Qualsevol idea que tingueu, qualsevol escletxa que veieu, qualsevol camí pel qual creieu que pot ser útil, digueu-nos-ho, estem 100% oberts, 100% oberts. Però us deia que el futbol és un negoci i com vosaltres sabeu, els negocis es fan per intentar no perdre cèntims i per intentar ser rendibles. Per tant, jo crec que de cara a vosaltres, de cara als altres, el teixit empresarial, no només de Reus, sinó de tota la zona, és important i us pot donar oportunitats de negocis, però per nosaltres, com a negoci, també és important la vostra implicació, la vostra ajuda i la col·laboració. Perquè el futbol, com us deia al principi, genera intangibles, però també necessita intangibles. I una necessitat que nosaltres tenim és generar el màxim de cohesió i el màxim d'atracció de tota la societat civil, de Reus, del Baix Camp, de més enllà, al voltant del Reus, al voltant de l'equip de futbol. Nosaltres necessitem, us oferim una plataforma que entenem que és potent i a canvi esperem que anant creant aquests vincles el que aconseguim és que tota la societat de Reus i de la zona d'influència bategui al costat del club. I això per nosaltres és important perquè vol dir assistència als partits, perquè vol dir venda de marca de marxandatge, perquè mil i una coses. I també perquè al final hi ha un aspecte, si voleu, poseu-hi totes les comentes que voleu, espiritual o un efecte, diríem, moral, no material, que és que per un equip de futbol, pels jugadors d'un equip de futbol, sentir que tenen el suport de tot l'entorn, de tota la societat, sentir que quan van a dinar al restaurant la gent els hi pica l'esquena i els diu nanos, ànimos, vinga, va, això ajuda a guanyar. Per tant, simplement procurem trobar les màximes vies de col·laboració. Jo crec que per moltes empreses de la ciutat pot ser una oportunitat per incrementar com es veu en aquest estudi, per incrementar el seu negoci i que per nosaltres, com a club de futbol, pot ser una oportunitat per quedar-nos més ben arrelats, més ben trebats, tenint més suport de la societat reusenca. Aquest jo crec que és el missatge que hi ha darrere d'això. Els números estan molt bé, els números són importants, però al final els números són números. Hem de ser capaços de convertir tots aquests números en petites oportunitats que se sàpiguen aprofitar i que beneficiïn a una empresa, a uns autònoms, a una pime, i al final això s'acaba traduint en més riquesa per la ciutat, que és del que es tracta. Res més, gràcies. Gràcies. Bé, i per acabar aquesta presentació té la paraula el senyor Jordi Salvera, regidor d'Esports i també en aquests moments alcalde accidental. Gràcies, president. Senyor president de la Cambra, Gil Sant Romà, senyor president del Reus Esportiu, senyor Gestarri, conseller delegat, senyor Oliver, regidor del Comitè Consistori de la CUP, senyor Aquest Fernández, membres de la Cambra, gràcies per la invitació i el que em toca és excusar l'alcalde, que com sabrà doncs hagués agradat estar aquí, però que està fora de la ciutat, doncs avui em pertoca representar. Primer que tot és felicitar a l'estudi de la Cambra de Comerç d'aquest estudi que ens ha explicat de xifres, com bé diu el senyor Oliver, les xifres són maques,
però jo vull ser optimista i crec que el Reus Esportiu farà una gran temporada i que les xifres doncs, crec que seran molt més importants dels que avui hem transmès. Sabrà les dades com no les positives de l'estudi, valorar sobretot l'oportunitat de promoció de la ciutat que significa que el Reus estigui a segona A, desitjar sobretot els màxims èxits esportius societaris al club i com a regidor d'esports i avui amb cap de funcions doncs reiterar el compromís de la ciutat de Reus amb el Club Esportiu Reus Deportiu. Gràcies.